Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. La setmana passada es va celebrar el Dia Mundial de la Ràdio, establert per l'UNESCO ara fa 3 anys. La nostra ràdio s'hi va sumar per segon any consecutiu, celebrant-ho del 10 al 14 de febrer, amb assistència de diverses personalitats que ens van acompanyar als nostres estudis i també participant en una taula rodona al Centre Cultural de Can Gruart, amb la moderació i presentació de l'acte per la senyora Dolors Reig, presidenta d'Amics de l'UNESCO de Girona. Dins de l'extens programa, cal ressaltar la salutació i agraïment de l'alcalde senyor David Mascort a tots els col·laboradors reunits als nostres estudis, que al llarg de l'any aporten el seu gra de sorra per fer que la ràdio sigui una mica més la ràdio de tots.